Les rotatives, les màquines d'impressió, giren una hora rere l'altra pràcticament sense deturar-se. La premsa no ha quedat aliena al procés polític i social que s'endega avui al nostre país, sinó tot el contrari. Després de molts anys d'extrema passivitat, sorgeixen actualment gran nombre de publicacions diàries, setmanals o mensuals com un símptoma clar d'anar vers una normalització cultural. El boom de paper escrit que emplena sobradament els quioscos, els llocs de venda, indica que cadascú, des de la seva visió de la realitat, des de la seva tendència política, des de la seva classe social, vol analitzar i ésser testimoni dels diversos esdeveniments de les contradiccions que succeeixen a l'hora clau del nostre país. Però en aquesta hora, quan la premsa comença a esdevenir un autèntic mitjà de comunicació social, cal dir que la normalització de la llengua catalana encara no ha arribat. Si observem els establiments de la lletra impresa, són molt poques encara les publicacions en català. No arriben ni al 5% de les que existeixen en castellà. L'habitud de lectura durant 40 anys sembla difícil de canviar i molt pocs catalans, proporcionalment, assoleixen el fet de llegir en llur pròpia llengua. Malgrat tot, es pot dir que el camí s'ha iniciat, amb dificultats, potser amb menys disposicions econòmiques. La premsa catalana neix a la ciutat, als barris, a comarques, premsa informativa, popular, de recerca històrica, amb el propòsit de que amb el temps i amb la participació del país català, la premsa catalana ocupi el lloc que per dret inalienable li correspon. Senyor Fauli, quin és el present de la premsa i de les publicacions catalanes en general i quin creu que pot ser el seu futur? Sobre el present, diria que és matisadament positiu. Aquest matisadament, per això, no ens pot esglaiar ningú, perquè és el fruit lògic d'un llarg procés. La premsa catalana d'avui, una premsa que es troba en un moment de represa, acaba de sortir d'un llarg túnel, com tota la nostra societat. Aleshores, fora impossible demanar que de cop i volta hagués recuperat 40 anys de repressions, de prohibicions. Repressions i prohibicions molt importants perquè han afectat no només a la presència d'aquesta premsa, sinó a les coses que fan possible tota la premsa, com és l'escolaritat dels infants, per exemple. Respecte al futur, podem dir sense pecar d'optimistes que hem sortit del túnel o estem a punt d'acabar-hi de sortir, ha de ser positiu. Tot el que sigui anar per camins de democràcia i de llibertat no pot ser més que afavorir la nostra premsa. En el ben entès, però, que mentre ens recuperem no assolirem les fites lògiques que corresponen a la nostra societat. Primer ens hem de recuperar i després d'assolir la normalitat. És indubtable que els camins de llibertat ens hi han d'ajudar. Quan parlem de premsa catalana, evidentment, crec, i ho he dit moltes vegades, que s'ha de partir de dos fets fonamentals. Primer, que el nostre país no és un país normal. Políticament no és un país normal. Per tant, no té una premsa normal. I només la tindrà quan tingui una situació política normal. Però, en segon lloc, una cosa molt important que cal tenir en compte és el fet que durant tots aquests anys no ha existit una premsa catalana més que molt deficitària, molt heroica, molt petita i que ha cobert unes llacunes insignificants. Molt irrisòria, en definitiva. Això és degut a que hi ha una burgesia al país o unes classes dirigents als països catalans que no han volgut assumir el problema. S'han rentat les mans del problema i ens l'han deixat aquí penjat. El que sí que posa la carn de gallina és pensar que aquesta burgesia que no ha complert la seva funció, que potser històricament li estava encomanada, que és dirigir el país, ara de cara a les eleccions del juny, aquestes persones es presentaran com a catalanistes i com a demòcrates. I potser se les creurem. Això és dramàtic perquè és en el cas de la premsa catalana que més s'ha notat que no tenen ninguna gana de ser catalanistes ni de fer ninguna altra cosa més que de sucursalistes. Això és una protesta que la premsa petita tenim que fer sempre, sempre que tinguem ocasió. Si existeix una petita premsa catalana, que és molt petita, tot i que el diari avui és molt significatiu que hagi sortit, és perquè hi ha els professionals empenyats en la tasca i perquè hi ha un poble que ho ha recolzat. Però en absolut perquè ningú ens hagi ajudat. A les més bones se les encara. Com es podria definir amb el moment actual quina és la situació de la premsa i de les publicacions catalanes en general? Jo diria que és una situació optimista, tot i que hi ha unes qüestions a tenir en compte. D'una banda, que perquè la premsa catalana ocupi el lloc que ha d'ocupar, necessitem normalitzar la situació
i la vida del país. Això significa que necessitem recuperar les nostres institucions. D'altra banda, la inflació de revistes, la major part d'elles en castellà que hi ha en aquest moment al país, d'alguna manera pot condicionar també el que se situïn al lloc que els hi pertoca. Perquè realment avui fins on arriben les publicacions catalanes? Fins a quin públic? Les publicacions catalanes, inclòs el diari Avui, jo crec que arriben ara per ara a la base més militant del nostre poble. Això és comprensible, doncs, en general, les publicacions catalanes neixen amb una, vocació política bastant clara, bastant definida. I això porta com a conseqüència que només un determinat sector del nostre poble té necessitat ara per ara d'aquest producte. En la mesura que augmenti el nivell de consciència col·lectiva al país, augmentarà també l'accés, l'abast a l'arribar al poble del nostre país. Al costat d'altres publicacions de gran tiratge escrites en castellà, es pot considerar que les notícies difoses en català són encara, avui per avui, el testimoni d'una situació que s'inicia. Evidentment, tal com han dit els qui duen endavant aquesta tasca informativa, la normalització de la premsa catalana no arribarà fins que siguin restablertes les institucions de Catalunya i s'assoleixi una normalització real i general al nostre país. Per llegir el català caldrà una plena tasca educativa en català, la difusió de la nostra llengua a tots els indrets de la vida quotidiana. Potser caldrà esperar 3, 5 o 10 anys per tal que conèixer la realitat en català sigui un fet assolit per tota la col·lectivitat que viu i treballa a Catalunya. Cal, però, que en aquesta fita hi col·laborin tots aquells que són conscients d'aquesta Catalunya en el camí de retrobar la pròpia identitat. La mort del conegut polític va posar de relleu una vegada més la manca, en aquest cas a Girona, d'un hospital o d'una clínica amb unitat de cura intensiva general i de coronària. La unitat de cura intensiva és, en una clínica o en un hospital, una sala en la qual els malalts greus hi reben atenció continuada amb tots els serveis necessaris. Dins els serveis de les unitats intensives caldria disposar d'unitats coronàries. A tot Catalunya només n'hi ha 11 unitats de coronàries, 8 a Barcelona ciutat, una a Granollers, una a Manresa i la 6a a Hospitalet. En aquest mapa hi veiem un total de 31 unitats de cures intensives i tan sols 11 de coronàries. Girona i Lleida, i també les Illes, com veuen, no en disposen de cap. La zona ombrejada és la que podríem considerar perillosa per qualsevol persona que pateixi del cor. Davant d'un infart, la seva vida dependria de la durada del viatge per arribar a algun d'aquests centres que, com hem vist, es troben tots a Barcelona. A Catalunya hi viuen 5.500.000 persones i, segons l'Organització Mundial de la Salut, necessitaríem 50.000 llits, 10 per cada 1.000 habitants. Actualment només en tenim 27.000, és a dir, que ens en manquen més del doble. Si vostè pateix un atac de cor i té la sort de viure a prop de Barcelona, de Granollers, de Manresa o d'Hospitalet, és possible que gràcies a les atencions d'una unitat coronària pugui salvar-se. Altrament, si viu lluny, és possible que es mori dins de l'ambulància, pel camí. No tothom viu a prop d'una autopista. Les carreteres, com ja sabem, donen moltes voltes. Si de Girona a Barcelona, per autopista, una ambulància fa el recorregut en 3 quarts d'hora. De Viella a Barcelona necessita 6 hores. Les unitats d'atenció intensiva són cares. A més del personal, molt nombrós, de metges i d'infermeres, cal disposar de monitors d'electrocardiograma continu, de control d'alarma, d'aspiradors traquials i esofàgics, de cardioversors, d'aparells de respiració artificial, de complicades taules electròniques de control, etc. Recordem que només hi ha 11 unitats coronàries a tot Catalunya. Però el pitjor és que, com ja hem dit, n'hi ha a Barcelona, però la resta de Catalunya i les Illes està totalment desatesa. És evident, tal com se'ns ha dit,
que el país té una deficiència general hospitalària. D'ençà de l'any 63 fins ara, el nivell de creixement de la població ha estat superior al nombre de llits nous i, de fet, hem perdut un 15% de llits. No hi ha millora, sinó empitjorament. És cert també que les màquines no ho resolen tot i que es fa necessària una alternativa sanitària basada en una política de promoció de salut i xarxa externa. La Generalitat, l'any 1932, va programar una assistència hospitalària regionalitzada per a tot el Principat, centrant l'atenció en els hospitals comarcals. Aquest pla fou abandonat l'any 1939. Anys després, la Diputació de Barcelona va estructurar un pla estudi de regionalització hospitalària que, a desgrat de la seva timidesa i gràcies a la direcció del doctor Ignasi Aragó, va aconseguir que fos una aportació important de qualitat teòrica, sense cap mena de relació amb els programes governamentals. L'any 1974, un equip integrat pels metges Nolasca Carín, Ramon Espasa i els economistes Joaquim Vergés i Carme Sans elabora un pla de regionalització, una proposta alternativa que ofereix propostes per a la totalitat de la funció hospitalària. En aquest llibre, hom diu, entre altres coses, que els debats que sobre sanitat no han tingut lloc a les Corts es fan als barris, als pobles i a les comarques. Quin és el pla previst? En la nostra proposta plantegem com la necessitat d'una gradació sanitària integrada de tots els centres, de tots els serveis, en base a unes unitats d'assistència bàsica, que seria l'eix, la base, el fonament de la xarxa sanitària, que tenen un apoyo logístic en el que és l'Hospital General Bàsic, l'Hospital Comarcal a les comarques, Hospital de Barri en les ciutats, l'Hospital General Bàsic, com diem, de forma més genèrica. Això forma un tot. L'aplicació, la concreció d'aquesta regionalització, d'aquesta territorialització a Catalunya ens ha conformat aquesta distribució en 10 districtes sanitaris, que són aquests 10 districtes encapçalats per Girona, Vic, Manresa, Lleida, Reus, Tarragona, Tortosa, Terrassa, Sabadell, Badalona i Barcelona i Hospitalet. Aquest és un esquema, és una proposta de regionalització per la sanitat a Catalunya. Ara bé, una territorialització, una regionalització és insuficient si no està basada, com deia al començament, en una política general de promoció de la salut a la ciutat, al camp, o a l'escola o a les fàbriques. Aquest és el mapa proposat per una sanitat democràtica a l'abast de tots, una proposta que qualsevol partit polític signaria. I aquest mapa, recordem-ho una vegada més, és la trista realitat de l'assistència a Catalunya, pel que fa referència a unitats de serveis intensius i també de coronàries. Si vostè viu en algun lloc de la zona ombrejada, que hi hagi sort. Santa Maria de Gallecs és el nom previst per la nova ciutat que envoltarà aquesta ermita romànica del segle XI i que emplenarà un dels darrers espais verges que resten encara a la superpoblada i superindustrialitzada comarca del Vallès. En aquestes últimes hectàrees verdes del cinturó perifèric que envolta Barcelona, el Ministeri de la Vivenda té, des de l'any 1968, el propòsit de construir-hi una ciutat artificial en la que hi viuran ni més ni menys que 140.000 persones. Aquest és el planell de la nova ciutat que tindrà una primera fase amb la construcció d'aquests 2 nuclis. El municipi de Mollet serà un dels veïns principals més afectats per la nova ciutat. Mollet, en procés de creixement continu i amb gran proliferació d'indústria, es trobarà artificialment envoltat per la nova Santa Maria de Gallecs, una ciutat considerablement més gran. A la banda esquerra, una urbanització i més enllà el gran nucli de Sabadell. A la banda dreta, el municipi de Parets, una mica més allunyat. Quant a vies de comunicació, la carretera de Mollet a Caldes de Montbui anirà paral·lela a la nova ciutat. No hi mancarà tampoc una autopista, la B30, avui en fase de construcció, que dividirà la ciutat en 2 parts. Finalment,
Una via doble que creurà la ciutat de banda a banda. Santa Maria de Gallecs, prevista des de fa 6 anys en una zona plenament industrial, encara no té posada la primera pedra. Només han estat expropiades les terres amb moltes dificultats. No tothom està d'acord en que aquesta ciutat monstre vagi endavant. Els anglesos, només després de 25 anys de fer ciutats, comencen a parlar de ciutats superiors als 100.000 habitants, però van començar per actuacions relativament modestes de 40.000 habitants. I finalment també em fixaria avui dia que el país ha entrat per una via democràtica si la manera com es van produir els processos de determinació avui dia poden ser corroborats i confirmats. I sobretot si la visió que va tenir el ministre Mortes en aquell moment de donar tot el pes a la iniciativa privada de les empreses de construcció, avui dia encara és una cosa que es pugui defensar totalment com si estiguéssim en l'any 70. La planificació de Santa Maria de Gallecs no ha respost a la intervenció democràtica dels pobles del voltant ni de la població afectada, sinó un decret del Ministeri de la Vivenda. Aquestes són les estructures en forma d'illa de cases que confrontaran la gran ciutat artificial. La disposició dels edificis s'aparta del traçat clàssic i pren formes diverses al voltant dels carrers principals. A la maqueta hi trobem la indústria petita integrada a la ciutat. També escoles distribuïdes equitativament i abundant zona verda. I dins d'això, que només és un projecte, una via central destinada a transport públic per tota la ciutat.